Jo sóc el Joan Vázquez, portaveu d'Ipsena, d'una entitat ecologista de Lleida, que des del principi estan donant suport a la plataforma, com no podria ser d'una altra manera, dels plans de Cuní. També estem en el procés administratiu. Es fa una mica complicat, tot i que en principi ja venim preparats i durant una setmana abans de participar ens fem un anàlisi psicològic i ens preparem molt bé, però es fa molt difícil d'explicar-ho i a més que s'entengui. Quan l'alcaldessa, quan l'exalcaldessa diu que si tenim les TEPES això ho hem d'aprofitar, cal tenir en compte, ja sé que sembla una broma, però per mi no ho és, que des de la romanització d'aquest país i d'un munt de països, en aquell temps érem una mica diferent, doncs la corrupció se'ns ha ficat dintre dels nostres gens. No ha hagut cap imperi més corrupte que els romans. I per tant, tots aquells països que van tenir entre 4 i 5 segles els romans són molt diferents dels que no els van tenir. La línia marcada per la cultura germànica, de la cultura, podríem dir, més llatina, doncs, bueno, ens porta al caos. Això es fa que sigui difícil, Perquè, clar, les CEPES són una exigència de la Unió Europea. Quan nosaltres entrem a la Unió Europea, se'ns incorporen uns drets i unes obligacions. Els drets són subvencions, bàsicament. Per tant, venga, arrambant totes les subvencions. Quan es tracta dels drets, de complir els drets, utilitzem el dret romà, que encara s'estudia dret. No sé si hi ha algun advocat per aquí, però el dret romà encara s'expliqués com saltar-se la llei i fer el contrari del que marca. Més o menys, va per aquí. Perquè la disposició tercera del pla d'ús i gestió de les CEPES declara que tot el que hagi tramitat l'expedient de construcció, simplement en la presentació d'un paper, no un projecte, un paper, possiblement sense signe, li dona dret, en aquest cas queda exclòs el compliment d'aquesta gran norma ambiental europea que sembla que és intocable. Doncs no, arriba aquí aquesta norma i la dicue, no? Més o menys anem per aquí. Bé, què fa el promotor al darrere del qual té la protecció de la corporació d'Iguissona per la planta, per l'abocador, millor dit, perdoneu per l'error, greu error, per l'abocador de porqueries diverses aquí als plans de si al mig d'una cepa? Però simplement presenta un document abans. Aquestos del Terradelles, aquestos de l'Espetec, algun dia sí que fotrem un Espetec tots, Aquest famós Espetec que té una connotació d'explosiu, No? Jo entenc això. Doncs tenen ja aproximadament uns 15.000 tocinos en una finca que és tota cepa, al bosc del Siscà. Aquí hi ha gent d'Agramunt que ho sap perfectament. Van utilitzar la mateixa norma. Curiosament, 3 mesos abans presenten un document, no el Terradelles, sinó el Ros Roca, que és el propietari, com sembla que alguns negocis no li han anat bé, ara li ha cedit les finques al Terradelles, que sembla que els negocis hi van molt millor. I per tant, per la porta del darrere se salten la norma. Això és aplicable en multitud de normes aquí, Cal tenir en compte que això va ser aprovat pel tripartit, allò que es diu, no, perquè el caciquisme de Convergència al sector negocis, el coneixem molt bé, sabem que existeix i encara a hores d'ara, però lamentablement els experiments de governança d'esquerres en aquest país han portat realment la imatge trista i lamentable d'una situació que en aquest cas ha superat en molts casos a la dels propis convergents. Si no ens en recordem del trasbassament de l'Ebre amb unes estaques i la compra de més de 90 milions de material de tubs a Turquia sense que ningú sapigués qui havia plantat les estaques. Però bueno, per sort són tan creients com els de Convergència i van anar-hi amb el famós decret de sequera, van anar-hi a una missa allà a Montserrat, a la Moreneta, el senyor Baltasar, i a partir de llavors va caure el gran diluvi, la qual cosa va quedar molt bé. Bueno, això que no me serveixi d'introducció, però entre el moviment ecologista
gent que estem en aquesta taula, compartim la idea de crear un front comú en contra, en aquest cas, el descontrol ramader, i molt especialment del porcí, però sense deixar-ni de banda la resta. I en concret el porcí, que és el que està més descontrolat de tots, perquè és el major productor de problemes, la majoria del vacú té el llit de palla, això és molt, canvia molt, el llit de palla fa que no es produeixin purins o una quantitat barrejada amb la palla, que per l'evaporació el que ens queda és una partida amb una matèria orgànica amb poca humitat o amb molt menys, és el famós fem, que va al femer, i que realment sí que és un element, podríem dir, nutritiu per la terra, és un gran fertilitzant, i el fet és que tot el fem del porcí, del vacú té una demanda molt gran, i els purins són per obligació. Només aproximadament, bueno, entre el 5 i el 10%, però més aviat el 5 que no del 10, té matèria orgànica al purí. Per tant, el 95% és aigua. És aigua que es filtra amb molta facilitat per la qüestió de gravetat, si la tiressin cap amunt, però quan la tiren cap avall, doncs percola i contamina els aqüífers. En els últims 8 anys hem passat de tenir 12 a 18 aqüífers, masses d'aigua grans, no estem parlant d'aqüífers petits. Per exemple, aquí també tenim gent de la Segarra, l'aigua, la Segarra té un aqüífer important, un parc que se'n va cap a l'Urgell, doncs la capital de la Segarra sembla que serà subministrada per aigües del Serra-Garrigues, sobretot per fer el gran negoci, perquè no saben on col·locar l'aigua, ja que només hi ha un 5% de pagesos que han accedit al rec degut a les dificultats de finançament, perquè l'aqüífer de la Segarra està contaminat de nitrats. I clar, l'aigua és un element estratègic, necessari i imprescindible per a la nostra vida. La Unió Europea li ha tocat el crostó a la Generalitat i li ha dit no pot ser, perquè hi ha una directiva sobre el control dels nitrats, no pot ser que any rere any en tinguin més aigües contaminades, més aqüífers eliminats, pràcticament qualsevol ús tens l'aigua allà, però no podem utilitzar-la. Perquè la dinàmica de funcionament d'un aqüífer no és com el d'un riu. Nosaltres podem tirar-hi algun contaminant en un riu i en la mesura en què l'aigua passa, el contaminant se'n va, l'aigua que torna, però la dinàmica de moviment d'un aqüífer és tan lent que en aquest cas resulta impossible preveure la possibilitat de descontaminació i fer-ho encara més. Fa 3 mesos la Federació d'Entitats Ecologistes de Catalunya, amb el suport de més entitats, entre els quals estava també el GDT i altres organitzacions, se li va presentar un document que es va esmenar primer per les entitats del problema que representava la superconcentració del porcí, i es va demanar una moratòria. Una moratòria que vol dir no més granges, prou, ja n'hi ha prou. I clar, algú pot pensar, són exagerats. No, és que al final no som no només exagerats, sinó que som exageradament prudents, perquè possiblement haurien de portar, en aquest cas, la denúncia, començant pels jutjats nostres competents a la Unió Europea, dels greuges que està generant, en aquest cas, la superpoblació de porcí. Tota la carn que es produeix a la península ibèrica, bueno, a l'estat espanyol, el 42% procedeix de Catalunya, 42. Però d'aquest 42%, respecte a tot l'estat, el 25% es produeix a Lleida. Només el Segrià produeix prop d'un milió de porcs. I un municipi del Segrià que es diu Alcarràs és el segon municipi amb una major concentració ramadera de tota Europa. M'imagino que el primer deu ser algun municipi alemany, perquè aquells també en produeixen molt. Només Juneda, bueno, millor dit, les Garrigues, Juneda és on hi ha 2 plantes de tractament, les úniques 2 que hi ha, les Garrigues de purins, té un excedent reconegut per l'Associació de Ramaders de 450.000 metres cúbics de purí. Jo em pregunto, no és que sigui massa d'això, no tinc cap màster, però pregunto, bueno, si hi ha excedents, és que allà on es produeixen s'obren els productors.
si tenim excedents és que s'obren granges, perquè si no, no es pot entendre, no és comprensible. Però clar, s'obren granges, però com ara per ara és el sector primari el que mou bona part o una part important de l'economia de les Terres de Lleida, especialment amb una cultura molt feudalista a les zones rurals, qui li fiques el cascabell al gat, no? És una font de, podríem dir, de mèrits polítics. O sigui, el que controla el sector agrari possiblement controli bona part dels ajuntaments, perquè és una manera a vegades fàcil d'obtenir el suport electoral, no? I per tant ja sabem qui controla la majoria dels ajuntaments, els que no volen sentir parlar de parlar justament de les granges. M'han dit que he de parlar algo de la Corporació de Guissona. Jo abans de parlar de la Corporació de Guissona he agafat el telèfon, he trucat al senyor Alsina, que suposo que molta gent d'aquí el coneix, és el gerent, supergerent, juntament amb la seva filla de la Corporació de Guissona. Va ser l'últim alcalde franquista, per tant, durant el franquisme va estar exergint, suposo, de manera molt democràtica, com s'exergia en aquell moment. Li ha dit, puc parlar en nom seu, i m'ha donat l'autorització. Tinc aquí una que així m'autoritza, i li he dit el que diria, perquè vegi que no em vull extralimitar i per tant no vulnerar els drets seus. Algú recordarà que hi havia fa aproximadament 20 anys una embotelladora d'aigua a Guissona que embotellava amb el nom de Font del Pi. Ni hi ha el Pi ni hi ha la font ja. La font sí, però contaminada. Per tant, clar, diu, i per què es va contaminar aquella aigua? Estava molt a prop, relativament, de la macrocorporació. En aquell moment no era corporació, era cooperativa, doncs per nitrats i per altres contaminants. Ja sabeu que no podem tenir més de 50 miligrams litre de nitrats. La majoria dels pous que hi ha al Pla d'Urgell i a l'Urgell allà en les zones regables superen de mitjana els 125-150, tres vegades més. Lògicament, pels nitrats de procedència química també, que també en tiren, però allà en aquella zona els paios tiren poc, tiren purins, de procedència bàsicament agrària. I alternatives per la producció dels purins, clar que en tenim d'alternatives, però al darrere del muntatge de les granges hi ha un gran negoci que és elements, en aquest cas auxiliats per la gestió dels purins, i clar, a veure qui mou aquest sistema. Hi ha una empresa multinacional que està ubicada a Gramunt, que no me'n recordo com es diu, però ja ven als 5 continents instal·lacions per la direcció dels purins, no? I cal tenir en compte que el llit de palla, que és el mateix que utilitzen aquí els ramaders del Bacú, es tracta que els tosinos, com tota la vida, els fiques la palla i caminen per sobre de la palla i després reculls la palla amb els excrements i produeixes aquest fem tan fabulós que tothom en vol. Però això té altres consideracions. Nosaltres, en aquest informe que vam presentar al conseller com a federació i que sí que s'està treballant per crear una coordinadora finalment en contra d'aquesta massificació respecte al porcí a nivell de Catalunya, que vam oferir aquest document com a base, no pas perquè sigui exclusiu ni molt menys, vam incloure un informe d'un tècnic del Departament d'Agricultura, perquè no es digui que és un informe de part interessada i tal. No, del Departament d'Agricultura també hi ha bons tècnics. Encara que no ho sembli, el que no hi ha bons gestors, el que no hi ha bones directrius. Però és un tal Josep Tusson Valls, cap de l'àrea de serveis agrícoles a l'oficina comarcal del DAR del Berguedà. No sabem si viu, l'han penjat o ha desaparegut, però aquest senyor està viu. Aquest senyor l'any 2006 es va atrevir a fer un informe que comparava les tècniques de producció de purí amb les granges de llit de palla, i només va trobar que avantatges. Va dir que els tosinos sobre un llit de palla, que poden durar una o dues engreixades, es passen amb una pala, ho recullen, tiren femer, el tosino exergita més perquè, clar, viuen al medi, no viuen en un lloc de ciment que genera energia estàtica, malaltís, tota la seva estructura òssea,
bueno, generen problemes. Jo, per exemple, nosaltres fem una fira i bueno, cada fira agafem allà reumes i de tot, perquè d'estar de peu a sobre d'un pis de formigó, és clar, és terrorífic. Els tocinos, a més, no porten aïllants, no porten sabates. Diu que la cara és més saludable, que això no depèn només d'això, però bueno, la part que fa l'exercici és més bo, que és més bo, que els tocinos estan, bueno, tenen un estat d'ànim més positiu i tal i qual. Bueno, tots són avantatges. I l'avantatge principal per nosaltres, doncs, és que no es produeixen purins, una part tan petita que queda absorbida per l'entorn, pel medi. I per què no es fa aquest mètode? Perquè al darrere hi ha un munt d'interessos. Catalunya, en aquest cas, s'ha convertit en una enorme granja que a més afavoreix eslògans com els de la Corporació de Guissona, amb autorització de l'Alsina, que ho sapigueu. Diu, el seu eslògan publicitari és preus saludables. Suposo que els de Lleida haureu vist allà al diari Segre, que diu preus saludables. Els preus no es poden valorar de saludables o no, però ells, d'una manera molt intel·ligent i assessorats per alguna agència d'aquestes, no sé, parapsicològica, per dir-ho d'alguna manera, la gent confon saludables amb la car. Clar, és molt difícil. Tu veus allà la paraula saludables grossa, és una tergiversació, en aquest cas, a la llengua. No, els preus poden ser alts o baixos, però no poden ser saludables. El que és saludable és la qualitat de la matèria prima que tu estàs venent, que justament no ho és. Per generar aquesta confusió, la podem dir, home, vols dir que són tan i molt més. Cal tenir en compte que el seu eslògan és que han rebaixat els preus un 30%, i és veritat, un 30%, però amb una car que seria equivalent a bona part dels productes que produeixen els xinos a la Xina, de caràcter industrial, perjudicials per la salut i pel medi ambient. La OMS, en aquest cas, ja va fer un informe, i ja ho he dit abans, que la OMS no té, en aquest cas, l'aval de les grans organitzacions socials d'aquest planeta, justament perquè està finançada per les grans corporacions. Tot i així, sempre n'hi ha algú, com el Departament d'Agricultura, com el Josep Tusson, i un grup d'especialistes en nutrició, després d'analitzar-ho durant uns anys, han vist que la carn processada, aquesta que parlaven abans, la de l'espetec, és una carn processada, bàsicament residual, d'allò que no serviria per fer res, ho foten allà més el gran negoci, diuen que és potencialment cancerígena, pot arribar a generar. I a més, per si no n'hi havia poc, la carn vermella. Bueno, normalment ja entenc el que és la carn vermella, és només la de vacú, però de vermella, quan l'obres tota, té una certa intensitat de vermell, no? Per tant, si és potencialment cancerígena, però a més, al no ser de procedència, podríem dir, natural ni ecològica, si no ho és, i a més industrial, i a més processada, i a més vermella, bueno, doncs clar, la gent es pregunta, escolta, sempre em diuen, quan anem amb algun poble, amb alguna polèmica ambiental, cada vegada hi ha més càncer. S'ha convertit, en aquest cas, en una epidèmia, pràcticament, ja ho he dit abans, no hi ha cap família que no, o que no coneguis algú, jo crec que cap família ni té algun familiar que no s'ha mort de càncer. Clar que el mòdul de vida ha canviat moltíssim, però un element fonamental en la nostra salut és la nostra alimentació. L'alimentació equival al combustible d'un vehicle. I ja, bueno, ja sé que la comparació no és gaire bona, però jo no sóc gaire bon comparador. Però si nosaltres li fiquéssim en un dipòsit ple d'aigua, només, no sé, un centímetre cúbic, no d'aigua, no, però uns quants, tres o quatre, un vaset petit, el cotxe deixaria de funcionar al cap d'un temps i petaríem el motor, petaríem les vàlvules, ho petaríem tot. Per tant, l'alimentació és fonamental en el nostre cas, perquè justament és el que ens nodreix, ens dona energia i fa que el nostre organisme es vagi renovant amb les necessitats que té, no? Vull dir amb això que l'alimentació, en aquest cas, si és industrial, de poca qualitat, i només amb medicació, els pinsos ja porten tota la medicació que necessita al llarg dels 6 mesos en què viu, perquè preveuen que pot agafar 10 malalties, doncs hi foten 20 continguts diferents perquè no agafi cap, i 10 més, a més, no? Clar, això, la gent no ho sap, això.
La gent, per exemple, no sap que li foten tot això. Pensen, no, quan s'acostipen, punxen. No, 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 si ja no cal ni punxar, pràcticament és que no s'arriben a constipar. Referit en aquest cas a Guissona, bueno, doncs és una enorme corporació que en aquest cas ha estat utilitzant els ramaders com a manera de canvi, també a les cepes. I per què a les cepes? Dintre del pla d'ús i gestió de les cepes es va colar que farien una zona de proves pilot, que justament està per aquesta zona, plans de Sió i demés. 1.400 hectàrees. Hi va haver un acord que el va signar el Departament d'Agricultura i la Corporació en el sentit de dir, bueno, podem fer aquesta prova i com la Generalitat no té un duro, nosaltres paguem la infraestructura, paguem els costos i amb això aconseguim l'aigua i amb un preu raonable. Perquè aquestes proves pilots en aquesta última, no, en l'anterior comissió de seguiment de la CEPA es va anul·lar perquè algunes espècies, aquestes proves pilots estaven condicionades a que les espècies no només es mantinguessin en l'estatus que estaven, sinó que milloressin. En concret, una de les espècies que és indicadora del bon estat dels secans, aquestes cepes, que és el sisó, s'ha reduït en els últims 8 anys quasi bé al 50%. Estem parlant, ara no recordo molt bé, però el 50% vol dir, pues, no sé, de 10.000 pues, a uns 5.000 exemplars. I clar, això és el que ha fet en aquest cas que el Departament d'Agricultura hagi retirat el suport a aquesta prova pilot. Què pretén la corporació? Totes les corporacions se fiquen d'acord i la corporació de Guissona pensa el mateix que el senyor Tarradellas. I què pensa el senyor Tarradellas? Intentar fer dues collites. I justament aquest rec pretén fer dues collites. Dues collites en unes terres com les nostres suposen una absorció tan gran de recursos que passen a un esgotament total i a una manca de producció en pocs anys. Què es feia abans aquí en aquestes terres? Doncs justament es feia el contrari. Es conreaven 3 o 4 anys, es deixava guaret un parell d'anys de repòs perquè reposessin. Però clar, com tenim excedent, que no és veritat, però bueno, tenim excedent de purins, però el purí és el pitjor, en aquest cas, els fertilitzants que tenim, perquè només té un 5%, però com tenen un excés de purí, doncs consideren que això justificaria el fet de fer una segona producció, que és el que han dit aquí, justificaria la necessitat de tirar el doble. Perquè clar, jo fent un conreu me permets tirar 270 quilograms per hectàrea, pues jo tiraré el doble perquè faig dos collites. És totalment un engany. El que s'ha demostrat, el que ha dit en aquest cas el Miquel, però bueno, se li coneix més com a Miqui, que no és el Miqui Moto, és justament això, vull dir que ens enganyen contínuament, en aquest cas alegant de que ells donen vida i que representen el 3% del PIB, com s'ha dit aquí, a nivell català. És veritat que ho representen, però cal tenir en compte que sempre quan una de les activitats tingui una incidència econòmica molt gran i estigui desencaixada amb el territori, això a la llarga en produeix més problemes que beneficis. Nosaltres, els grans experts de l'economia mundial, diuen que hi ha dos factors pels quals s'han de tenir en compte en qualsevol economia mundial. Una, diversificar els sectors, que no depenguis de pocs sectors, sinó de molts sectors, perquè en el cas de fallar se pot reequilibrar. I un altre, que tots siguin d'excel·lència. Si algú pot dir, en aquesta sala suposo que hi ha ramaders i ho saben perfectament, i els que no també, que la producció ramadera de porc és de qualitat, ens estan enganyant. Les empreses integradores com Guissona utilitzen un nou sistema d'esclavisme, que és el ramader s'ha de construir la granja, l'ha de finançar, si pot ser a la caixa de Guissona millor, li donaran millors un crèdit, podríem dir, més social.
El pinso és a la integradora, el tocino és a la integradora. Tu treballes, jo no et pago la seguretat social, te la pagues tu. Si no funciona és un problema teu. I al final del cicle, te diré quant te pagaré per cada tocino. Pot estar estipulat amb anterioritat, però acostuma el tocino a anar de baixa, però simplement perquè estem saturant el mercat. Com podem queixar-nos que el tocino... L'any passat van magatzemar, em penso que a nivell de Catalunya, 10.000 tonelades de tocino per fer pujar el preu del mercat. Però clar, que el tocino està allà, també s'ha de vendre. I a on va el tocino de la màxima manca de qualitat? Aquest ja ho és extra, qualitat extra de mala qualitat, doncs aquest que ha estat molt, molt ficat en cambres, que ja, bueno, ja fa una mica de tuf i tal, llavors l'envien a Xina a la meitat de preu.